Això passava ahir vespre i avui, a causa del bon temps, molta gent ha decidit anar a la platja. La conseqüència ha estat immediata. Fins a 4 platges a Palma i Calvià han hagut de ser tancades per superar la cabuda màxima permesa. Anem en directe a una d'elles, Aitor Vallespí. Tu ets de Cala Comtessa, concretament. Quan està previst que es pugui reobrir? De moment no hi ha hora per reobrir aquesta platja, ni cap de les que s'han tancat el dia d'avui. Han estat, recordant, que el Xinxell, perquè mos entenguem, la platja militar d'Illetes, que la Comtessa, que és la platja de vora, la del balneari d'Illetes, han estat les tres primeres en tancar-se, de vegades les 12 de la migdia, i després, cap a les 12 i mitja, ha estat la platja de Cala Major a Palma. Totes pel mateix motiu, superar la cabuda màxima permesa. La policia local de Calvià ha tallat també els accessos en cotxe en aquesta platja, ja que s'ha aglomerat amb moltíssima gent per gaudir d'aquest sol i d'aquest bon temps. Hem de recordar que és el segon cap de setmana consecutiu ja d'enguany en què s'han hagut de tancar platges a l'illa de Mallorca. Les altes temperatures, ja ho veiem, han omplit avui les platges d'arreu de les illes. L'estampa, Laura Sánchez. Podríem dir que és d'autèntic estiu. Bon dia, així és. Les altes temperatures han provocat que molts mallorquins triïn el dia per passar a la platja. I és que en alguns indrets de Mallorca el termòmetre ha superat els 30 graus. I què millor que passar el dia de vora la mà i refrescar-se amb l'oratge. Per alguns avui ha estat el primer bany de la temporada. Altres ens diuen que ja s'han banyat alguns dies, però confessen que l'aigua encara és freda. I el vent que bufa del sud-oest ha animat també gent a practicar el windsurf. Ens diuen que és una manera també de refrescar-se, de passar el dia. A més, aquí se senten més lliures, mantenen la distància de seguretat amb altres banyistes i gaudeixen d'estones sense haver de dur la mascareta, això sí. I els nens també han disfrutat molt fent castells d'arena, jugant i passant, en definitiva, un diumenge en família i a la platja, i com dèieu, com si fos un dia de ple estiu. Això sí, molta precaució, avui protector solar molt elevada, perquè la intensitat de la radiació del sol és molt forta, i només som a principis, a mitjans del mes de maig. Sí, la verdad es que había muchas ganas de playa. Se necesita esto, transmite buena energía. Sí, molta protecció i la mascareta quan estem al costat de qualque persona. ¿Com està l'aigua, Luna? Fría. Está muy fría. Está rica, pero hace muy buen tiempo para aprovechar esto, sí. Molt de calor i moltes ganes, sí, sí, sí.